Hola, què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui vull fer un vídeo que em fa certa il·lusió, perquè he passat dels 98 subscriptors a tenir 101 subscriptors i fa il·lusió, fa il·lusió. Sempre que veig que hi ha algun subscriptor nou, algun comentari nou, més que res perquè els comentaris me fa molta il·lusió, jo crec que és perquè és un canal petit. Els canals que deuen de tenir 100.000, suposo que ja no deuen de contestar els comentaris de la de comentaris que els hi va. Però com aquí rebo un comentari cada 4 dies, cada 5 dies, doncs em fa il·lusió sempre veure-us. Els últims comentaris sí que me'n vaig enterar, ho vaig veure tard i vaig respondre'ls amb una setmana de retras, però bueno, dir-vos que em fa molta il·lusió fer aquest vídeo i que estic molt content i que bueno, de moment fins que no me cansi aniré pujant contingut, aniré pujant vídeos i hòstia, i m'agrada molt també llegir-vos perquè normalment els comentaris m'agraden, no? O sigui, tard o d'hora sortirà un hater, segur, estic segur. Però de mentres intento fer les coses bé, veig que la gent me respon bé i hòstia, res, fa il·lusió fer aquest vídeo, nois. Així que res més, molts ànims i una abraçada a tots.